Benvinguts, benvingudes de nou. Reprenem les presentacions dels diferents llibres que avui ens acompanyen en aquesta 25a edició de la Fira del Llibre del Pirineu. I avui us volem parlar d'un projecte que porta per títol Dones, arbres i poesia, que de fet és un llibre que és molts llibres al mateix temps, oi que sí? Perquè podríem parlar d'un projecte botànic, mitològic, poètic, no? Efectivament. Tot això i més. Margalida Capellà és una de les instigadores i responsables d'aquest llibre juntament amb la Marta Pérez Sierra. I a mi m'agradaria que m'expliqués, bon dia, benvinguda, com neix aquest llibre o aquest projecte. A mi m'agradaria potser definir-lo més com un projecte que no pas com un llibre, no? Perquè transcendeix un llibre. És que és més que un llibre, és un projecte. Aquest llibre neix a l'Institut Premià de Mar entre alumnes de quart de l'ESO i a partir d'aquí comencem a adonar-nos que a la xarxa i a les antologies poètiques hi ha poques dones, que hi ha molt d'homes, però hi ha poques dones que surten relacionades amb els arbres del nostre institut. Concretament parlem d'arbres, però hi ha plantes i són 52 elements vegetals que busquem poemes de dones i de parla catalana. Aleshores, aquest projecte acaba a l'Institut Premià de Mar i gràcies a la Montse Asens, que durant la pandèmia vaig trobar que era un bon moment de continuar, em posa en contacte amb la poeta Marta Pérez Sierra, que ha aconseguit que 130 poetes generosament es vegin implicades en aquesta obra col·lectiva. Per tant, és un llibre que neix entre alumnes de quart d'ESO de l'Institut Premià de Mar, però que ha involucrat 130 poetes i també el pintor Joan Pasqual, que només ens ha il·lustrat la coberta, sinó també l'interior. Gràcies a Boliana tenim aquesta magna antologia en femení, diria, relacionada amb els arbres. Uns arbres que estan geolocalitzats, és a dir, no és simplement un element d'inspiració, sinó que van molt més enllà, és a dir, realment els arbres són un element molt present dins del llibre. Sí, perquè clar, vàrem partir dels 50... Estem parlant d'arbres concrets, per entendre'ns. Dels 52 arbres que tenim en el pati de l'Institut Premià de Mar, que aquest any estem en el 10è aniversari, que és la fusió de dos antics centres. Amb el Sergi Viader, el professor de jardineria, els varen geolocalitzar i a partir d'aquí ha anat naixent un projecte que primer era de mitologia i al final ha acabat sent de dones, arbres i poesia. Evidentment, no hi són totes les dones que en parla catalana han tractat el tema arbori, però crec que hem intentat que hi siguin gairebé totes. Per tant, demanem disculpes si no hi són totes, però partint d'aquests arbres en concret de l'Institut. És a dir, que hi ha poetes que són molt conegudes, d'altres no tant, però totes elles generosament consideren, crec, que aquest llibre és seu, és a dir, s'han vist involucrades. Per tant, ara és una obra col·lectiva. Jo diria que és una obra col·lectiva. I és un llibre de valors, per diferents motius, perquè hi ha un rerefons, més enllà de la difusió, del donar a conèixer tota aquesta creativitat en femení, hi ha tot el valor vinculat al tema botànic, hi ha tot un seguit de valors que s'han anat treballant de forma paral·lela mentre es construïa el llibre. Sí, s'ha treballat moltíssim el tema cultural, el que simbolitzen els arbres, el tema mitològic, després el nom de l'arbre en diferents llengües, per al projecte plurilingüe de l'Institut, i després és una cosa molt maca perquè tant la Marta com la Montse, com jo mateixa, vàrem perdre gent durant la pandèmia i vàrem voler que els guanys del llibre fossin en memòria de totes les víctimes de la Covid-19 i plantar arbres, perquè en definitiva els arbres sempre ens donen aquest valor i que ens ajudaran segurament a superar el canvi climàtic. És a dir, si plantem arbres, plantem vida i plantem també record. I aleshores és un llibre col·lectiu i solidari, jo diria. Hi ha molt de valors al darrere que es poden treballar els arbres des de molts punts de vista, simbòlic però també físic, i jo diria que és un projecte interdisciplinar i que ens agradaria que altres escoles, altres instituts, biblioteques, ajuntaments sortissin amb
a fer rutes poètiques entorn dels arbres, perquè tots els municipis tenim arbres. Aquí en teniu molts, és a dir, perquè és un lloc privilegiat, però a mi de Barcelona, per exemple, doncs poder sortir al parc, identificar aquells arbres, crec que és molt bonic, o pot ser molt bonic. La manera d'aprendre suposo que també canvia, és a dir, la Margalida com a docent, m'imagino que el fet de poder transmetre tot un seguit de coneixements de manera vivencial fa que realment aquest coneixement s'integri d'una altra manera molt més íntim i segurament molt més efectiu també. Sí, jo crec que he tingut una gran sort de trobar la Marta Pérez i poder treballar amb ella. Ella ha coordinat moltíssim les poetes i tothom ha donat tot el que podia donar i més de sí. També al darrere hem fet unes rutes poètiques a l'Institut, que han guanyat un premi, dèiem Aim Schools. Aleshores, aquests poemes han posat la veu i en codi QR els poden llegir. Per tant, el llibre es pot, gràcies a Boliana, tenim aquí tots els poemes per ordre alfabètic dels arbres en català. Però hi ha dues parts, una primera part que són els arbres i una segona part que diríem que és l'arbre en general. I després jo valoro moltíssim la feina que ha fet la Marta Pérez, perquè fa els índexs. Un llibre de poesia era molt important per nosaltres que tingués un índex, que busquéssim l'arbre en concret, si jo vull un poema de la llimonera, vull un poema del pi roig o del pi negre, poder anar a buscar aquell poema en concret. Però si per contra vull treballar la poeta, doncs puc treballar tant qualsevol poeta amb l'índex poètic per autors. Per autores. Ha portat moltíssima feina això, però jo crec que alhora pràctica pot anar molt bé a estudiants i al públic en general. Perquè, esclar, aquesta és l'altra. És cert que és un projecte que es planteja des de l'àmbit educatiu, però que transcendeix, òbviament, i que a més ens permet fer aquest recorregut tan físic com simplement a través de la lectura, que també és un viatge al final, no? Clar, es pot llegir de manera lineal, buscant l'arbre, buscant la poeta, o fent la ruta i muntant una ruta poètica en femení, que poques vegades n'hi ha. De vegades, tot i que els llibres són per tothom, sí que és cert que hi ha determinat tipus de llibres que penses que pot agradar més a una persona o a una altra. Allò de fer una mica de prescriptors, no? En aquest cas, alumnes de secundària seria un molt bon target, però també les persones que els agraden els arbres seria un llibre a tenir en compte, i per la gent que li agrada la poesia, en definitiva. Evident. O els valors, treballar els valors a través dels arbres, per tant, des d'un punt de vista ètic, o la biodiversitat, no sé. I també és un llibre que ha tingut una pèrdua durant la Covid, que és un llibre que trobarà bastant de conhort, perquè les diferents poetes intenten bresolar aquest sentiment de pèrdua en els diferents poemes, és a dir, que hi ha de tot. Tant ho pot llegir un nen petit com una persona de 100 anys. Margalida, ja per acabar, no et demanaré quin és el poema ni la poetessa preferit, perquè això sempre és posar en un compromís, però sí quin arbre. Quin arbre? Això és més fàcil, no? Sí, a mi el que m'agrada, tindria el cor entre dos, entre el pi i l'olivera, perquè vaig néixer a la Tramuntana, a la Serra de Tramuntana de Mallorca, i per tant sí que he nascut en referents arboris masculins, de grans poetes, però... El pi de Formentor, per exemple, sense anar gaire més lluny. I per altra banda soc professora de grec, i per tant l'olivera és el símbol de Grècia, és el símbol de la pau. És a dir, que tindria el cor deixa'm els dos, entre el pi i l'olivera. Doncs caldrà que anem descobrint cadascun de nosaltres quin és el que més ens agrada, quina poetessa també és la que ens arriba al cor. Tenim l'oportunitat de descobrir-ho a través de més de 120 veus, 130 veus, de fet. 130 veus, ja. 52 arbres i 130 veus, totes dones de diferents indrets dels països catalans. És a dir, que hi ha, per tant, una diversitat dialectal, que abans no ho hem dit, també es podria treballar aquesta diversitat dialectal i poètica, és a dir, perquè són registres molt diferents, no sé, és un calidoscopi de la poesia arbòria en català i en femení. Margalida Capellà, moltíssimes gràcies per ser avui amb nosaltres. Dones
arbres i poesia, un llibre que trobareu a Boliana Edicions, que està 4 o 5 paradites més cap avall, per tant, sense cap mena de pèrdua. Moltíssimes gràcies i enhorabona, Margalida. Moltíssimes gràcies a totes les poetes que hi han contribuït generosament, I tant i tota que la sí. gent que ho va fer possible. Moltes gràcies, Margalida. Gràcies. Moltes gràcies.